Com a estudiant, m'han coaccionat des del professorat perquè no utilitzés la meva llengua a classe. Doncs a mi el que em molesta realment és la pedanteria en què es pressuposa que un catalanoparlant ha de canviar de llengua de forma molt tranquil·la i molt normal cada vegada que algú no entén el català perquè pressuposa que entenem el castellà. En algun moment, en l'àmbit universitari, en cas que no m'hagués queixat i reivindicat els nostres drets, m'haguessin prohibit expressar-me en català. Com es triomfa en aquest moment, fent servir com a valor afegit el castellà. I, com deia abans, amb el sil·logisme que el català molesta. Quan realment el català és un valor afegit en quant a la integració i la cohesió social. La informació oficial consta que són dues llengües, català i castellà. Sempre t'encoratgen, no t'obliguen, però t'encoratgen i insisteixen bastant que miris de facilitar les coses als estudiants i que facis la docència en castellà. Una hegemonia de l'anglès que s'imposa i que a més no s'imposa de qualsevol manera, sinó que s'imposa creant aquest model triglòssic, no hi ha diglòssic castellà-català, sinó triglòssic de l'anglès a dalt, el castellà al mig i el català a baix. I si poden donar les classes en català, sí, si no, si els costa molt donar-les en català, jo perquè me donin unes classes en català i no entendre res perquè no ho controlen del tot bé, prefereix més en castellà, però sempre que puguin, millor català.